Jo sóc el Joan González, sóc professor de filosofia a la Universitat de les Illes Balears. Entre cometes, la meva especialitat és la fenomenologia i va semblar interessant o, en aquests temps que corren, doncs, de nova normalitat, no? Intentar veure què pot afegir la fenomenologia a la comprensió de què vol dir, què dimonis vol dir això de que quelcom és normal, no? De que qualque cosa és normal. La meva ponència girarà al voltant de l'expressió de la nova normalitat amb la Covid-19, una mica en el context en el que ha aparegut, al voltant de la tesi de que per entendre la nova normalitat hem d'entendre primer el que què volem dir quan parlem de normalitat. I la fenomenologia té un concepte molt interessant del concepte de normalitat. I una mica dividiré la meva exposició en dues parts. La primera és explicar en què consisteix el concepte fenomenològic de normalitat. Bueno, primer, quines maneres hi ha de pensar la normalitat. Després, en què, quina especificitat té la fenomenologia a l'hora de pensar el concepte de normalitat. I després intentaré aplicar el concepte fenomenològic de normalitat al garbuix i la disbauxa que ha generat aquest concepte de nova normalitat post-Covid, no? Post-pandèmia. Aquest és una mica el pla general. Vaig a compartir la pantalla perquè tinc un petit PowerPoint que m'ajudarà una mica a orientar la meva exposició. L'exposició es diu Consideracions sobre el concepte fenomenològic de normalitat arran de les transformacions de la crisi de la Covid-19. Bàsicament, ha fet molt soroll el concepte de la nova normalitat, no? Molta gent l'ha interpretat com una mena d'intent d'oprimir-nos i de dominar-nos per l'Estat i de, en paraules de Gamben, instaurar un constant estat d'excepció, no? Aquesta és una mica la... I el primer que faré serà fixar tres maneres de pensar el concepte de normalitat diferent. Primer explicaré les maneres de pensar el concepte de normalitat, després explicaré l'especificitat de la manera fenomenològica i a continuació, al final de la meva exposició, encararé què té de nou aquesta normalitat postpandèmica i per què ha fet tan soroll el concepte de la nova normalitat, no? En els discursos negacionistes, no? Que diuen que la pandèmia no és una pandèmia, sinó que és una plandèmia, totes aquestes històries, no? Què té a veure la nova normalitat amb aquestes reticències? Ja avanço de sortida que davant de tot el soroll que ha fet el concepte de nova normalitat, jo considero que el concepte de nova normalitat és perfectament legítim per explicar una mica la situació en la que estem en aquest moment i que pot ser utilitzat sense que hi hagi cap conspiració estranya a darrere, si entenem què vol dir que la normalitat sempre, d'alguna manera o una altra, és nova. Mai es restringeix només a definir el que és la norma. Les tres grans tradicions de pensar el concepte de normalitat són les tres que veieu aquí. L'estadística, que precomprèn la normalitat com la distribució regular d'un fenomen en una seqüència temporal donada, la famosa campana de Gauss. Aquí els fets són considerats com dades, no? I es mesura, és una concepció mètrica del que vol dir normalitat. És normal allò que està distribuït normalment en una sèrie estadística. La segona podríem denominar-la normativista perquè no es limita a detectar regularitats estadístiques, no? Incorpora aquesta regularitat estadística al component de la constitució de la norma i estudia la normalitat en referència a la relació que es dona entre un fet donat i la norma. La segona concepció, que és la normativista, que és la que trobem a l'origen de la sociologia, no? Aquesta manera de pensar la normalitat és la que més o menys trobem a Durkheim, a Comte, als pares de la sociologia moderna, no? Aquesta segona concepció depassa l'àmbit estrictament mètric o estadístic. O sigui, constatar la regularitat d'un fenomen o d'una dada és el punt de començament d'aquesta tradició, no és el final de res. L'estadístic només vol mesurar, no? Per dir-ho d'alguna manera. En canvi, la constatació de les regularitats és el punt de començament de la tradició normativista a l'hora de pensar el concepte de normalitat, no?
les normalitats no només són objecte de registre, sinó també d'explicació. Les normalitats han de ser explicades. Canguilhem ho explica de la següent manera. Diu, allò normal és l'efecte obtingut per l'execució del projecte normatiu. És la norma que exhibeix el fet. Els fets exhibeixen normes. La regularitat dels fets és el que exhibeix la norma. Per tant, una vegada incorporem l'instrument de l'estadística, és quan hem de començar a treballar. Perquè això es repeteix amb aquesta... No? I aleshores aquesta és la manera de les ciències socials i especialment de les ciències mèdiques d'explicar les regularitats. De fet, la manera de pensar la normalitat estadística i la manera de pensar la normalitat normativista, en el fons no són dues. Treballen conjuntament, no? Treballen en l'aplicació de mètodes de quantificació, especialment en les ciències mèdiques i les ciències socials. Nosaltres volem pensar aquí la normalitat d'una tercera manera, que és la fenomenològica. La manera fenomenològica de pensar la normalitat es centra en el procés de constitució i de gènesi de l'experiència per part del subjecte. És a dir, aquí sí que li pregunta a la persona que fa l'experiència què està vivint com a normal, no? Aquest és un factor a tenir en compte, més enllà de la mètrica i més enllà de l'explicació a partir de les metodologies de les ciències particulars determinades. Per tant, la perspectiva fenomenològica sobre la normalitat opera una reconducció, una reducció o una reconducció de l'experiència que deixa de banda la qüestió d'una naturalesa objectiva de l'experiència, de la normalitat. I passa a centrar-se en quins han de ser els components viscuts per un subjecte en la seva experiència, perquè aquesta experiència pugui ser catalogada de normal. És des d'aquesta perspectiva, si ens fixem, i només des de la fenomenològica, que tindria sentit plantejar una diferència entre fenòmens que podrien ser qualificats de normals, malgrat no correspondre a una distribució estadística normal, matemàtica, és a dir, matemàticament considerada, i al mateix temps, l'altra cara, fenòmens que serien susceptibles de distribuir-se normalment, en el sentit mètric, i que malgrat això no correspondrien a una vivència del subjecte de normalitat. Per això és interessant incorporar la descripció fenomenològica a la nota de les vivències que anomenem normalitat. Veiem que les tres tasques es distribueixen, no? O sigui, les tres tradicions, cada una de les tradicions fa alguna cosa amb el concepte de normalitat, no? La tradició estadística registra o enregistra, la tradició normativista explica i la tradició fenomenològica descriu. Si nosaltres afirmem que ens centrem en el concepte fenomenològic de normalitat, volem dir que ens centrem en com la normalitat és viscuda. Això és el que ens interessa. I com després la podem aplicar als usos polítics. Als usos polítics com, per exemple, l'ús que els governs han escollit per denominar l'última de les fases de la desescalada de l'estat d'excepció, que és la nova normalitat. Sí, la nova normalitat ha entrat en el debat polític arran de la crisi pandèmica mundial des de març de 2020. En l'estat espanyol aquest concepte és emprat per primera vegada. Ara posaré aquí la següent diapositiva. No? És interessant entendre, perquè jo intentaré aplicar la fenomenologia de la normalitat al concepte que a nosaltres ens interessa, que és el de nova normalitat, tal com els governs l'han emprat per designar situacions de crisi. En l'estat espanyol és emprat a la roda de premsa del 28 d'abril de 2020, al mateix temps que s'anunciava una desescalada del confinament que ha tingut lloc a causa del decret de l'estat d'alarma promulgat el 15 de març de 2020. La nova normalitat és el concepte que els assessors del govern han escollit per denominar el punt d'arribada de les fases d'un pla de desescalada. Que cal recordar que entre març i abril el confinament a Espanya va ser el més dur de tota Europa, el més restrictiu. Per tant, el concepte de nova normalitat designa la cronologia que tenim en aquestes tres fases que teniu a la diapositiva. És una cronologia de l'aparició del concepte. Primer, tenim una situació de normalitat prepandèmica, després ja veurem que molta gent polititzant el concepte diran no, és que el d'abans ja no era normal. I aquí es barregen moltes coses perquè cadascú tira l'aigua al seu molí i cadascú vol parlar del que vol parlar i els altres volen que parlem d'altres coses.
Per tant, la normalitat d'abans ja no era normal. Res tornarà a ser normal després del Covid. El Covid destruirà el capitalisme. Cadascú està tirant l'aigua al seu molí. I, per tant, el concepte de normalitat és un concepte que, evidentment, jo penso explicar fenomenològicament, però és polític, té una dimensió política inexcusable. Però, de totes maneres, partíem d'una situació de normalitat prepandèmica en què no apareixia ni en l'horitzó cap concepte de nova normalitat, tot i que veurem que ja havia aparegut a la crisi econòmica del crac des del 2008, això ja ho explicaré més tard. Un estat d'excepció, que és el decret de l'estat d'alarma del 15 de març, i tres, la nova normalitat és la situació en la que es desemboca en el pla de fases graduals de desescalada d'abril de 2020. Hi ha fins i tot un pla del govern que es diu la nova normalitat, no? I explica les fases. El 4 de maig de 2020, una periodista espanyola, Laura Revuelta, en un article d'opinió al diari ABC, afirmava que la noció de nova normalitat, cito aquest article de diari perquè va fer molt soroll i va ser molt seguit per part de molts comentaristes, sobretot de la dreta política d'aquest país. La noció de nova normalitat és un oxímoron com una casa, deia, com la copa d'un pino, en castellà, perquè l'article era en castellà. És un oxímoron com una casa, ja que la normalitat no pot ser mai considerada com quelcom nou. Ara estic citant literalment l'article. Perquè quelcom que és nou no ha assolit encara l'estatus de normalitat i encara li queda recórrer el llarg i tortuós camí de la rutina. La periodista deia, no creguin pas que es tracta d'un galimaties o d'un embarbussament, sinó de pura lògica. I aquest article va ser molt citat, fins i tot fora d'aquest país, no? Com va comentar tota una sèrie de tendència a acudir molt ràpidament a ministeris de la veritat, no? Això de la nova normalitat és una realitat manipulada, batalles semàntiques i a les clàssiques distopies del segle XX, Orwell, Huxley, per identificar ràpidament la nova normalitat que els governs ens volien imposar amb el marxisme i la realitat política de Venezuela. Tot molt hiperventilat. No sé si m'explico, no? Però el cert és que la pura lògica té habitualment poc a dir amb la semàntica dels conceptes quan es fusionen per constituir oxímorons. Jo no només defensaré que la nova normalitat no és cap oxímoron, per molt pura lògica que s'apliqui aquí, sinó més aviat tot el contrari. L'expressió nova normalitat diu poc perquè és bastant pleonàstica. No hi ha normalitat que no tingui components de novetat amb ella, sempre. I això, evidentment, ho hauré de fonamentar, no? Però això de que nova normalitat és com aigua dura o coses d'aquest tipus, o és un oxímoron, doncs jo crec que nova normalitat és més aviat com dir aigua líquida, tot i que l'aigua pot ser dura quan està en estat sòlid, i bueno, aquí ja tot és molt complicat. Per comprendre la legitimitat del concepte de nova normalitat, cal situar molt bé la seqüència cronològica que acabo d'explicar en tres fases, no? I és interessant situar la seqüència en tres fases perquè semblen insuficients tant la possibilitat d'oposar la nova normalitat a una normalitat a seques, o sigui, la nova normalitat, no hi ha hagut cap transició directa entre la normalitat a seques i la nova normalitat. Entre la normalitat i la nova normalitat hi ha un estat d'excepció. Com també no semblaria massa adequat oposar directament nova normalitat a l'estat d'excepció. És a dir, hem de partir de tres conceptes. Normalitat, estat d'excepció, nova normalitat. I això dona una seqüència temporal que, si oblidem, comencem a parlar en conspiracions i de coses estranyes. Sembla incorrecte també oposar directament la nova normalitat a l'estat d'excepció, perquè l'estat d'excepció no s'ha decidit ni determinat respecte a cap situació normal, ja sigui nova o vella, sinó que l'estat d'excepció sempre es defineix respecte al cas límit. Sobirà, parafrasejant a Carl Schmitt en teologia política, és qui decideix sobre l'estat d'excepció. I allò que el sobirà afronta en la decisió de l'estat d'excepció no és pas mai el cas normal, sinó el cas límit, Grenzfall. És un cas límit o és una situació límit la situació d'haver d'escollir com a elecció política entre milers de morts, per una banda, i la coagulació de l'economia i l'empobriment sistemàtic de la població a causa d'un confinament perllongat. Això és una situació límit.
en el ben entès que entre ambdues hi ha fàcticament i momentàniament una manca de solucions tecnològiques alternatives intermitges. Vacunes, implementació el suficientment ràpida de tecnologies de rastreig, etc. Evidentment, el cas límit no ho va sent. No ho va sent tant a mesura que hi ha aquestes solucions tecnològiques. Però en el moment del que estem parlant, al març, hi ha una situació límit. I la situació límit és la famosa dicotomia, economia, o vides, etc, etc. Per tant, cometríem dos errors si ho poséssim la nova normalitat a la normalitat a seques, perquè hi ha l'estat d'excepció al mig, i la nova normalitat a l'estat d'excepció a seques, també, perquè l'estat d'excepció no s'ha decidit en un cas normal, sinó en un cas límit. L'aproximació fenomenològica ens permet entendre la normalitat com, i això és el que ja avanço la tesi, estic dient qui és l'assassí, amb el candau o amb el canelobre, el menjador, va ser la criada. No? Estic dient qui és l'assassí abans d'exposar-ho, no? Però la definició fenomenològica de la normalitat que defensaré aquí i que, per tant, legitima el concepte de nova normalitat com un bon concepte, una bona construcció per definir el que ens està passant, com la memòria sinestèsica i silenciosa de victòries en batalles que ni tan sols tenim la noció d'haver lluitat. Això és el que és la noció de normalitat fenomenològica. Memòria sinestèsica i silenciosa, sinestèsica corporal, i silenciosa, no apareix en el discurs, de victòries en batalles que ni tan sols tenim la noció d'haver lluitat. Però, com he dit, això és on ens desembocarà el concepte fenomenològic de normalitat, que encara no he explicat i que he de començar a explicar, i això defineix la següent part de la meva exposició. Per tant, ja he plantejat la qüestió que vull tractar aquí. És la naturalesa de l'expressió nova normalitat, un oxímoron, com defensen tots els que pensen que estem en una mena de manipulació política a escala global, o al revés, la normalitat sempre és nova, o no hi hauria cap normalitat que no pogués ser mai no, que no tingués un aspecte de novetat i, per tant, estem davant d'un pleonasme com una catedral, la diferència del qual caldrà dirimir fenomenològicament. Aquesta és la qüestió general que plantejo de la meva exposició. Per tant, tota la meva exposició està basada en que per entendre la nova normalitat i poder respondre a la qüestió que acabo de plantejar, primer hem de saber què vol dir fenomenològicament normal, tenint en compte les tres tradicions de que la fenomenologia no és ni una aproximació estadística i que la fenomenologia depassa una explicació en termes normativistes, en termes d'anàlisi de les normes basant-nos en els conceptes propis de les ciències particulars. Em basaré sobretot en el concepte de normalitat fenomenològic tal com el trobem a l'obra d'Edmund Husserl, que és el fundador de la fenomenologia, que té una teoria bastant aprofundida de la normalitat, tot i que mai va anomenar llibres d'aquesta manera. Però el primer tractament, hi ha dues maneres que Husserl obté d'aproximar-se al concepte de normalitat. La primera és com a concordança, hi ha un primer concepte, parlarem d'aproximacions. La primera aproximació fenomenològica al concepte de normalitat és aquest que podem considerar com a concordança. I és interessant reparar en què Husserl no parla, a diferència, per exemple, de Freud, quan parla de la normalitat, els tres assajos sobre teoria sexual. No parla de normalitat i anormalitat. O sigui, el contrari del concepte de normalitat no és anormalitat, sinó que és un concepte que m'he d'inventar perquè el diccionari de l'IEC no surt, però seria alguna cosa així com a anormalitat. Però seria un mal concepte, perquè anormalitat sembla quelcom que hauria de constituir un àmbit. I l'anormalitat, com veurem, no és un àmbit. El contrari de normal no és anormal, com si és, per exemple, com deia altres tradicions, com la psicoanàlisi, sinó que en fenomenologia el contrari de normal és anòmal. La normalitat indica una concordança i l'anomalia indica una interrupció d'aquesta concordança. Per tant, el concepte fenomenològic de normalitat es construeix en una parella d'oposats que no són simètrics. I això és el que una mica passaré a explicar a continuació. Exemple, les coses en fenomenologia sempre s'entenen millor amb exemples. No?
El primer que hem d'entendre és que el concepte de normalitat té lloc en el marc de la teoria de la percepció. La fenomenologia és una filosofia molt tendent a començar des de les coses mateixes, i les coses mateixes sempre tenen a veure molt amb la percepció, amb la teoria de la percepció. No amb el discurs, sinó amb la percepció. Què veiem, què sentim, què estem vivint. I després què diem, què opinem, la logorrea i tot això. Però cal començar des de la percepció. I la teoria fenomenològica de la percepció com a adequació no tracta de l'adequació entre la realitat i el pensament. Perquè he dit que si pensem fenomenològicament no ens interessa tant aquest ajustament entre la realitat i el pensament, no? Sinó que adequació en fenomenologia vol dir la relació entre les parts de la vivència que estem tenint i el seu tot. És una adequació immanent a l'experiència que s'està tenint. Posaré un exemple perquè tot això són tecnicismes molt així. Jo vaig passejant pel bosc, veig una casa i vaig movent-me i vaig veient que la casa m'ofereix la façana, no? I vaig desplaçant-me. I hi ha un moment en què descobreixo que allò que jo estava pressuposant, que són els perfils que em dona una casa, no són perfils d'una casa perquè no hi ha casa. Són dos parets que per darrere doncs, estan hueques, estan buides. No hi ha darrere de la casa. Els perfils que m'ha estat donant la casa mentre jo em desplaçava al seu voltant són els mateixos quan jo ja he entès que són dos parets que quan jo pensava que era una casa. Per tant, la diferència entre si el que estic veient és una casa o estic veient dos parets no correspon als perfils que se m'estan donant. Aquesta és l'adequació. L'adequació no és entre la realitat i el pensament. No, l'adequació és entre les parts que jo veig de la casa i el fet de que jo interpreto les parts que se m'estan donant com que formen una casa, com que configuren una casa. Aquí no ens interessa si hi ha una casa o no hi ha una casa. Ens interessa en que els mateixos perfils jo els puc interpretar com una casa i els puc interpretar no com una casa. Hi ha variacions d'aquest exemple del que vol dir adequació. A Husserl això ho anomena concordança. O sigui, hi ha concordança quan entre les perfils que estic veient de la casa i efectivament el fet de que sigui una casa, doncs hi ha un acord. En aquest cas hauríem vist una experiència de discordança, no? D'alguna cosa que no quadra. En l'experiència en la que descobreixo que allò no és una casa. Però hi ha més variacions, eh? Pot haver-hi una variació en la que les diferències no siguin entre els perfils i el tot, entre les parts i el tot, sinó entre camps de sensació diferents. Per exemple, si jo sento l'aigua que és líquida, posant un exemple que posava abans, com a dura, i aleshores estic rentant-me les mans i les he de retirar perquè la percepció és dura, hi ha una discordança entre la percepció visual del líquid i la percepció tàctil del líquid. Per tant, poden haver-hi discordances. Tot això seria anormal, no? Que té a veure amb aquest caràcter de no poder construir l'experiència, no poder construir-la. Hi ha una nota discordant a la construcció de l'experiència. Després veurem que res d'això és el que succeeix amb el concepte de la nova normalitat, que és molt diferent, això, a qualsevol d'aquestes anormalitats. O, per exemple, si estic percebent un piano i les notes que jo veig, una altra discordança entre camps visuals, que les notes que jo veig pulsades les sento com notes d'un violí. Jo estic veient un piano però sento un violí, no? Entre la percepció auditiva i la percepció visual hi ha una discordança també. I el tercer exemple, que és el clàssic, que ja es pot fer arrencar des de Descartes, jo veig autòmats, que em semblen que són humans, i els tracto com a humans. Descartes diu des de la finestra, veig uns barrets, no? I uns autòmats. I Husserl té el mateix exemple, però el que estic veient és podrien ser màquines. Jo no sé què, no, que podrien ser perfectament màquines, no? Blade Runner i totes les derivacions de ciència-ficció al respecte. Jo veig uns perfils, en aquest cas, veig una persona que té tot l'aspecte d'una persona, però no és una persona, sinó que és una màquina. Tot això són variacions del mateix exemple del que vol dir en fenomenologia concordança. Això és quan no es pot construir la percepció,
és del que parlaríem aquí anormal. Com he dit, l'antònim exacte, i ara em refereixo una mica a la taula que estem aquí comprovant, que tinc projectada, no? L'antònim exacte de normal hauria de ser anormal. I el positiu de normal hauria de ser construïble, conceptual i experiencialment. I poso els dos. Conceptual, és a dir, en el pensament, i que sigui possible l'experiència. I anormal hauria de tenir a veure amb això que he definit fins aquí, amb alguna dificultat per la construïbilitat de la percepció. No? Això és interessant senyalar-ho perquè, per exemple, en l'aigua dura, en l'exemple que he posat d'una discordança entre camps de sensació diferents, com el tàctil i el visual, en el cas de l'aigua, el fet de que es mantingués en el temps, el fet de que es mantingués en el temps, que l'aigua és dura, no la faria normal, aquesta percepció, en el sentit que jo no podria mai nedar. Si l'aigua és dura, jo no puc nedar amb ella. Per molt que es mantingui en el temps, la meva percepció de que l'aigua és dura. No? Per tant, no té a veure només amb un aspecte temporal. Ara, anòmal, que és el que Husserl oposa a la normalitat, el positiu d'anòmal, que no el podem formar perquè a les llengües romàniques s'ha perdut, seria quelcom així com regular. No ve del grec nomos, que aquest és un error dels metges del segle XIX. Els metges del segle XIX van pensar que anòmal venia de anomos, un prefix de negació, i el nomos grec famós, aquesta paraula sorollosa, no?, en el si de la filosofia occidental, no?, sense llei. Però la paraula grega de la que ve anòmal no és nomos, sinó que és homalos, que vol dir això, regular, homogeni. Per tant, anòmal ve a voler dir disruptiu, interruptiu, que fa una interrupció, que talla, que és irregular, seria. Això és el que vol dir anòmal. El concepte fenomenològic de normalitat contraposa allò normal a allò anòmal, en el sentit de que, i aquesta és la simetria interessantíssima, que fa del concepte fenomenològic una diferència, per exemple, amb el concepte, com deia, d'altres tradicions de pensament, com el psicoanalític. Estableix una diferència entre la normalitat, que té a veure amb la construïbilitat de l'experiència tal com està sent viscuda, i la seva interrupció. Aquesta és una mica l'explicació del caràcter interessant, no?, que té el concepte fenomenològic de normalitat. Allò normal indica una concordança de l'experiència entre la corporalitat viva i el seu món entorn. Això és el que detecta el concepte de normalitat. Una congruència interna que l'allunya d'una simple distribució normal estadística mètrica. És per el que deia abans, no? O sigui, per molt que ara, a partir d'ara, el que és líquid jo passés a veure'l com a dur, això no restauraria la normalitat en la que jo no puc nedar mai més. O sigui, no podria nedar... O sigui, no té a veure només amb què es dona en el temps mètricament. Però quan Husserl ha de designar la discordança, no empra el concepte que hauria de revertir o suposar alguna dificultat a la construïbilitat, sinó que destaca la interrupció de l'experiència. Per tant, la normalitat és la construïbilitat en la que ja sempre estem. I l'estem temptejant constantment en els moviments del nostre cos. La nostra corporalitat ja està temptejant un món entorn en un ajustament constant. La interrupció d'aquest ajustament és el que coneixem amb el nom d'anomalitat, tal com Husserl l'està pensant. No? El segon, bueno, fixem-nos en l'esquema, ara vaig explicar una mica el quadre tal com està posat aquí. L'oposició fenomenològica no és entre normal, anormal i regular, anòmal, sinó és entre normal i anòmal. Aquesta és la primera aproximació fenomenològica al concepte de normalitat. De manera que el que suposa és la construïbilitat de l'experiència conceptual i experiencialment respecte a quelcom que la interromp. Per tant, la normalitat és allò que és possible que sigui interromput per una experiència anòmala. No hi ha àmbit de l'anomalitat, perquè el camp de coses que poden interrompre les construïbilitats de les experiències és indeterminat. Pot interrompre'ns un meteorit demà. I pot interrompre'ns qualsevol cosa. És a dir, no hi ha un àmbit de l'anòmal. Ara sí que hi ha un àmbit de lo construïble.
podríem dir. Ara, fixem-nos en la novetat. La novetat que tenim amb el concepte de normalitat és que sí que permet una desvinculació de l'àmbit estadístic i de l'àmbit normativista, no? Que es veuria en aquesta segona quadra que poso, no? Seria possible una anormalitat no irruptiva, no? Que seria, és a dir, quelcom que seria construïble conceptualment, però que no seria interruptiu pel seu caràcter precisament no corporal, purament ideal. Aquests exemples que he posat són Gedanken experiments, no? És interessant assenyalar això perquè la filosofia no fa altra cosa que poblar-se d'aquest tipus d'entitats i d'anormalitats. I és molt interessant, eh? No ho estic criticant, no? Però la filosofia, per exemple, la filosofia analítica tendeix a poblar la filosofia de Gedanken experiments tipus pues, els zombis filosòfics, criatures del pantà, mil exemples, terres bessones, cervells en cubetes, que és pràcticament impossible que ens irrompin d'alguna manera en el nostre món de la vida normal, no? I aquí es presenten dificultats en la construcció, però que no interrompen mai, que no tenen el caràcter interruptiu de cap manera. En canvi, les interrupcions no anormals, no? Que serien interruptius i disruptives en el nivell de l'experiència corporal, a la línia de baix ara, i interpretades com a desajustaments en l'optimalitat de l'experiència, ja ens obren a la segona aproximació del concepte fenomenològic de normalitat, que és el que passo a comentar a continuació. És a dir, poden haver-hi petites interrupcions en el nivell de l'experiència corporal que no són interpretades com a normals. És a dir, no són com els zombis filosòfics o com l'aigua dura o com el piano que no ajusta perquè la corda pulsada no és la mateixa que la corda percudida i hi ha una discordança en la percepció d'un piano que sona com un violí. Perquè els ritmes, objectivament, no coincidiran el ritme de sosteniment de les notes amb la digitació dels dits, no? Per tant, la segona, que és la interrupció no anormal, sí que parla ja d'una idea de que poden haver-hi coses que nosaltres donem com normals, però que són petites interrupcions, no? Això ho veurem quan ens aproximem al segon concepte fenomenològic de normalitat, que és la normalitat com a optimalitat i la anormalitat, que aquí sí que es pot parlar de normalitat, com una mimba. Quina és la segona incorporació de Husserl a la seva teoria de la normalitat, a la concepció fenomenològica de la normalitat? Hi ha una tendència optimitzadora en el si de la percepció. Això és immediat, és a dir, no hi ha percepció neutra, la percepció és valorativa. Però valorativa de què? No valorativa de política, de si és d'esquerra o dreta una cosa, no. Valorativa de, en l'ordre de lo millor i de lo pitjor de la donació, de la cosa que se'n dona. A allò donat respecte al cos viu li correspon un sistema de modes òptims de donació que ajusta posicions millors i pitjors del cos viu respecte a allò amb el que es relaciona. Quins són els exemples que Husserl prefereix per definir aquest segon aspecte de la normalitat com a optimalitat, com a milloritat de l'experiència, no? Els exemples preferits són la percepció visual. Sempre que se'n dona una cosa, hi ha una millor posició des de la que veure-la, un millor angle, una millor il·luminació, des de la qual la cosa se m'ofereix al camp visual i obté una millor donació respecte a l'altra. I no serà que estigui més a prop sempre, eh? Vull dir, perquè pot ser que trobi el punt exacte on la cosa se m'ofereix amb més relleu i es veu de manera millor. Això és immediatament valoratiu, és a dir, no hi ha primer una percepció neutra i després la valoració com una capa que s'afegeix. No, és que ja la percepció és optimitzadora, perquè la percepció és un fenomen corporal, és un fenomen que fa la corporalitat. I el cos està constantment buscant l'ajust de la seva comoditat, no? L'ajust de la seva posició òptima. Des d'aquesta perspectiva, que és, com deies, immediatament valorativa, la normalitat no refereix ja a construïbilitat, sinó a optimització de la donació d'aquesta construïbilitat. Aquesta optimització és el segon aspecte fenomenològic.
ara arribarem a lo de la crisi de la Covid, que és lo que, la nova normalitat i rentar-se les mans cada dos per tres i què té a veure això. Ara entrarem en aquestes qüestions que són que suposo que les que tenen més interès. Però la tesi de la meva exposició en tot moment ha estat, o el programa ha estat aquest. Primer expliquem què vol dir normalitat fenomenològicament i després veurem què passa amb les interpretacions polítiques que se'n fan en el nostre moment del concepte de nova normalitat. Des d'aquesta nova consideració, això anormal ja no és interpretat directament com a interrupció, que és el que havíem estat fent fins aquí, interrupció anòmala, sinó com un possiblement sostingut en el temps empitjorament en la donació de la cosa de la percepció. És possible que hi hagi una... Posaré aquesta diapositiva que es veu millor. La percepció com a resultant del desplegament de la corporalitat viva no és neutra, sinó que, com he dit, conté una tendència immediatament optimitzadora i és adaptativa. És el cos el que es va adaptant a lo millor de la percepció visual, de la posició corporal, etc. I aquests dos factors possibiliten, i aquesta és la segona aproximació, anormalitats no anòmales o la possibilitat d'anormalitats no anòmales. Anòmal vol dir interruptiu, disruptiu, irregular. A què correspondria una anormalitat no anòmala? El que havíem vist al quadre anterior, no? A empitjoraments en les posicions corporals relatius a les donacions sostingudes de les coses en el temps. I és aquí, i no abans, on en fenomenologia s'introdueixen les gradacions i les escales d'optimització de la percepció donada. L'exemple que prefereix Husserl, que em sembla un exemple que és molt clar, és el de la percepció visual de, per exemple, les ulleres, no? La percepció visual, per exemple, la pèrdua... hi ha una diferència entre la pèrdua progressiva de la optimalitat de la meva percepció visual en el seu desgast progressiu durant els anys... Jo he de portar ulleres ara, i molts de vosaltres porteu ulleres, però alguns des de joves. Hi ha una diferència entre aquest desgast progressiu, que és una minva en l'eix d'optimalitat de la percepció visual, i l'alteració instantània que obtinc quan em poso unes ulleres de graduació que no és la meva. Si el teu germà té moltes graduacions, posa't les seves ulleres i veuràs de què parlo. No? El primer cas comporta una anormalitat progressiva, i com és progressiva no és notada, no és percebuda, però és anormal, perquè aquí ara quan definim anormal no estem parlant de construïble, aquí estem parlant d'òptim, de l'eix de l'optimalitat. Per tant, en la normalitat progressiva de la pèrdua de visió, de sentit de pèrdua d'optimalitat, no és una vivència anòmala, no és anòmal que la nostra visió, percepció visual, vagi sent constantment menys òptima. En canvi, el segon cas sí que és una anomalia, suposa una interrupció de la meva capacitat de veure. El cas en què de cop em poso unes ulleres que no estan graduades per mi, tenim una anormalitat en el sentit anterior, perquè no és òptima, però a més és una anomalia, és una interrupció. És una anormalitat anòmala, a més, no? Però ara ja desvinculem, en aquesta segona aproximació, desvinculem els dos conceptes. És interessant reparar en el caràcter totalment adaptatiu de la percepció en aquesta escala d'optimalitat. La pèrdua progressiva de visió és adaptativa i no suposa una greu discapacitació per la vida. Amb tot, la restauració de la vista amb unes ulleres ben graduades, quan l'hem perdut a poc i ens posem unes ulleres ben graduades, també ens hem d'adaptar a lo millor. És a dir, ens indica que la normalitat a la que la percepció visual s'havia acostumat no era l'òptima, com es pot comprovar quan recuperem la visió òptima amb les ulleres graduades. Aquesta segona concepció o aproximació husserliana de la normalitat com a optimalitat desvincula el concepte fenomenològic de normalitat respecte a qualsevol cruïlla, si ens fixem, amb la parella natural-artificial. La donació òptima no és la de cap concepte metafísic de naturalesa o de la corporalitat biològica, sinó que l'optimalitat és definida com la tendència immanent a la percepció mateixa. La donació òptima no correspon a la de l'ull desgastat, per naturalesa, diríem, sinó a la de l'ull amb ulleres graduades. Per tant, normal no té res a veure amb natural. Aquí.
perquè s'obté des de l'optimalitat de la percepció mateixa, no des de la naturalesa o de la biologia, etc. Ara es pot intuir la importància d'aquest segon concepte de normalitat, d'aquesta segona aproximació. No surt pas de la normalitat la tendència perceptiva a transcendir les normes sempre que aquesta transgressió o superació de les normes a través de la tecnologia o del que sigui, suposi un òptim en la tendència optimitzadora que ja és inherent a la percepció d'un cos viu. El cos viu busca el millor, sempre. Busca l'adaptació, no? A la millor. Vale. Saltem una mica el concepte ja de la nova normalitat. Ara intentaré aplicar aquests dos conceptes, ara fent una mica de resum, i recordeu que em podeu tallar quan em passi de temps, però bueno, ara vaig encarar el concepte que jo volia tractar, no? Hem definit dues aproximacions fenomenològiques al concepte de normalitat. La primera és la asimètrica, no? Construïbilitat versus interrupció. Aquesta és una primera aproximació fenomenològica. I la segona aproximació fenomenològica entén la normalitat com a optimalitat d'un cos. L'optimalitat, la tendència a l'optimització com a tendència valorativa immediata de la percepció d'un cos, no? I amb els ajustaments que això suposa de cara als dos conceptes fenomenològics de normalitat. Vale, passem a la normalitat, ara sí que tracto el concepte de nova normalitat, tal com l'havia introduït al principi de la meva exposició, que resumim moltíssim, perquè el meu article que es publicarà ho he explicat molt més, no? Però hi ha bàsicament tres accions que abans no fèiem. Aquestes tres accions, ara estic tractant la qüestió a nivell individual, perquè evidentment les perspectives que ens estan faltant incorporar aquí són les intersubjectives, és a dir, les comunitàries, no? Estem tractant de cossos, per tant, cada un té el seu cos viu, el cos viu de cada un és intransferible. Per tant, estem adoptant fins a cert punt una perspectiva egològica, no? Des del punt de vista de l'anàlisi fenomenològica, però hem de partir de la idea que nosaltres convivim amb altres, estem en comunitat i la realitat mateixa és intersubjectiva i comunitària. La percepció mateixa és una activitat comunitaritzada, no és una percepció isolada, sempre és una percepció amb els altres. I és intersubjectiva, per tant. Per tant, aquestes tres coses que abans no fèiem són les que han continuat durant la nova normalitat. Però les hem començat a fer en l'estat d'excepció. No les fèiem abans de l'estat d'excepció. L'estat d'excepció les instaura, però les desescalades, en les fases que he dit abans, van deixant que la tornada no pot ser la mateixa que havia. De fet, l'OMS defineix la nova normalitat com la fase en la que s'ha de conviure amb el virus, no? Hem de conviure amb el virus. La diferència amb l'estat d'excepció és la del confinament domiciliari, la del confinament domiciliari. El confinament domiciliari s'acaba, per tant, podem recuperar amb molta variabilitat, tot aquest mareig de que si tanquen, no tanquen els horaris i tot aquest garbuix, Però podem recuperar una certa optimalitat de moviment de la corporalitat perquè no estem confinats domèsticament. Ara hem de fer coses que les seguíem fent en el confinament domiciliari. I les tres coses, bàsicament, són tres. Hi ha moltes més, perquè atendre els horaris, no desplaçar-se massa lluny, però bàsicament són tres. L'ús de mascaretes, el manteniment de la distància física, jo parlaré més de distància física que de distància social, i la higiene regular de mans. Cap de la... Bueno, les mascaretes, evidentment, abans no ens les posàvem, no? Però el que vull dir és que cap de les tres coses suposa una anomalia. És a dir, no són cap de les tres és una interrupció de la construïbilitat de l'experiència que venim fent. No són anomalies perquè no són interrupcions, són intervencions actives. Clar, la característica primordial del concepte d'interrupció és la seva passivitat. La normalitat va sent activament en el desplegament propi d'un cos viu. I la interrupció és passiva. Passiva vol dir externa, és una intervenció exterior. Clar, el problema, i ara aquí explicarem les tres característiques, no? Els tres factors d'interpretació fenomenològica de la nova normalitat. Amb l'explicació fenomenològica de la normalitat ara podem aplicar què dimonis està passant amb la nova normalitat, no? Que es defineix a nivell individual com aquestes tres accions que abans no fèiem. I ara parlaré de la fatiga pandèmica, també, que això ha estat molt estudiat també per l'OMS.
Cap de les tres situacions que abans no fèiem, per dir-ho d'alguna manera, que són no responen a interrupcions de la passivitat, responen a intervencions que hem de fer. A s'explica des de B. El virus, clar que el virus apareix, el SARS-CoV-2 apareix, però no és visible. Aquí ara faria una disquisició molt tècnica sobre la diferència entre ser visible i aparèixer. Però això, com només interessa als fenomenòlegs, i aquí hi ha molts que no sou fenomenòlegs, doncs us l'estalviaré pel vostre bé. Evidentment, el virus no es veu. El virus no es veu. Com tinc accés jo a la realitat del virus? Doncs a través del discurs. És a dir, en un sistema modern políticament madur, nosaltres tenim unes institucions que anomenem ciències. I aquestes ciències poden veure mil coses que vosaltres no creeríeu, que deia aquell de Blade Runner, no? I hi ha una advertència del virus, perquè el virus podia haver-se descobert molt més tard del que es va descobrir, o molt abans, i nosaltres no tindríem una experiència de la normalitat. Veuríem que la gent es posa més malalta i mor més, la gent gran, sobretot. Però no hi ha interrupció. O sigui, el virus no és visible. Com el virus no és visible, apareix en el discurs. I entrem en l'etern conflicte entre els cossos i els discursos. Ja sé que tota la postmodernitat està en què els discursos són corporals i els discursos fan, els speech acts, els actes de parla, i els cossos diuen. Els cossos diuen i els discursos fan, no? Però, bàsicament, el que ens trobem, més enllà de tot aquest territori intermig que la postmodernitat explora i ens vol fotre tots a ballar i totes aquestes qüestions, no? Però més enllà d'això, està clar que aquí el virus ens apareix a través del discurs. I el que està posant-se a prova és la força del discurs sobre els cossos. Quina és la força dels discursos sobre els cossos? I al revés, també, la força dels cossos sobre els discursos. En la desobediència, per exemple, no? Perquè la gent, o sigui, pot posar els cossos, per dir-ho d'alguna manera, per desobeir els discursos de les ordres. O els discursos, quina força té, perquè els nostres cossos, que són tremendament inercials, implementin les tres coses que abans no fèiem. Però és important, el concepte fenomenològic de normalitat ens permet veure que el fet de que la nova normalitat no suposi una interrupció, sinó una intervenció constant que esgota perquè no ha estat incorporada des de res visible, sinó des de continguts discursius, fins a cert punt, això és el que explica l'auge del negacionisme, que hi hagi tanta gent negacionista, no? Perquè és des del discurs, el virus no es veu, el virus no és perceptible, el cos viu no veu el virus. Nosaltres tenim aquests sistemes institucionals que anomenem ciències i en els que podem confiar o podem desconfiar, no? Perquè, evidentment, ningú ha fet un màster en virologia per saber quin tipus de virus és i, per tant, hem de confiar en les nostres institucions com confiem cada dia, no? La confiança és el ciment social, no? Que fa que les coses funcionin. Clar, el fet de que no grotescos ignorants, sinó gent graduada amb titulacions universitàries emprin el llenguatge de la ciència amb arguments negacionistes, perquè evidentment si encara ens pensem que els negacionistes són bàrbars que van entrar per raos, no anem bé, no, els negacionistes són gent hi ha de tot a tot arreu, i també hi ha ignorants grotescos que segueixen com papagallos el que diu l'Estat i el que diuen les institucions. No és un tema de... Però dins del negacionisme hi ha gent molt cultivada i gent amb carreres i titulacions. Tenen i ideologies determinades. Però tota aquesta reflexió sobre els cossos i els discursos ve a dir que, malgrat que el virus apareix, perquè estem parlant d'ell, o sigui, el virus és una realitat que apareix, és el fenomen del SARS-CoV-2, no és visible perceptivament pel cos i, per tant, tinc un accés a la seva aparició que és un accés a través del discurs. I això és la prova de foc de la força dels discursos sobre els cossos i dels discursos sobre, també sobre les subjectivitats, en el sentit
de que ens diuen que ens hem de posar mascareta, però si jo us pregunto ara quants de vosaltres heu sortit al carrer, heu sortit alguna vegada al carrer sense la mascareta i heu hagut de tornar a pujar a l'escala corrents perquè us l'havíeu oblidat, això és la força dels discursos sobre els cossos. Els cossos són moguts per la força més poderosa de l'univers que vosaltres voldríeu que jo digués que és l'amor, però no és l'amor, és la inèrcia. La inèrcia és la força que fa que les coses funcionin. Quedaria molt maco que jo ara em posés en plan Dante, no? L'amor que mueve el cielo i les estrelles. Però la força que més mou els cossos, a menys socialment, és la inèrcia com a tal. Bueno, vaig tancant perquè m'estic passant de temps ja, El tercer factor és la disminució de l'eix de l'optimalitat, és una minva en el goig de l'experiència de viure que acaba desembocant en la fatiga pandèmica. És a dir, no és una interrupció, sinó que és una intervenció. La nova normalitat es defineix perquè hem d'estar intervenint nosaltres si ens creiem els discursos i si no, pues no simplement pues no intervenim. Fa que l'eix d'optimalitat de qualsevol cosa minvi. A l'exposició de la setmana que ve de l'amic, del col·lega Escribano, doncs suposo que ens parlarà de respirar amb mascaretes, no? Però clar, no és agradable respirar amb mascaretes. Em veig obligat a estar intervenint activament per una cosa, per evitar una cosa que no veig, que l'he de rebre des del discurs, a posar-me unes mascaretes que, des del punt de vista de l'optimalitat de la respiració, que ja és passiva, aquí ara complicaria molt, perquè la respiració ja no és exactament activa. Jo puc ser conscient d'ella, però no és una acció. Jo no executo l'acció de respirar, no? El mateix pel rentat de mans. O sigui, la gent es rentava les mans, doncs sí, si érem higiènics ens rentava les mans, però ara acabem farts de que cada lloc que entrem hem d'estar fregant-nos les mans, no? I la distància social, evidentment, que és el pitjor de tots, perquè ens hem d'obligar a estar calculant constantment, no? Hem de calcular, anem mirant els altres i això ens obliga a mirar-los com calculant, que és el metre i mig, que a part d'evidentment, pues la gent que no pot fer abraçades i que tots ens està cascant molt tota aquesta... Bueno, a moda de conclusió, sí que vull fixar, perquè tenia moltes més coses a comentar, però com sóc un... m'he enredat amb l'explicació dels exemples, acabaré una mica dient que la nova normalitat, com jo havia comentat abans, sí que em sembla un concepte perfectament legítim per definir, més enllà de conspiranoies i coses estranyes, la realitat, que és una variació, la nova normalitat és com una mena de variació, no?, davant d'aquests conceptes de normalitats que, si els anem veient, sempre són nous, perquè tenen a veure, bàsicament, amb l'eix de l'optimalitat. Acabo llegint un fragment de la meva exposició i ja obrirem el torn de preguntes si tot està correcte. La nova normalitat instaurada per la pandèmia de la Covid-19 sembla haver fusionat el pitjor dels dos sentits fenomenològics de normalitat. Per una banda, no produeix una interrupció passiva i corporal d'una construïbilitat donada i sostinguda, sinó que requereix una intervenció activa que neix de l'ordre dels discursos, no dels cossos. Per l'altra banda, la intervenció activa no ho és en l'ordre de l'optimalitat, perquè jo he dit, els cossos vius tendeixen, la percepció tendeix immanentment a l'optimalitat, sinó a la minva en el goig de l'experiència de viure. És menys agradable viure així. Però cap de les dues característiques tan especials d'aquest concepte de nova normalitat sembla treure-li legitimitat. La nova normalitat de la Covid-19 és una variació dins del concepte de normalitat sumament específica i particular corresponent a les normalitats que s'estableixen en situacions pandèmiques, en les quals, des del feble ordre del discurs, ens hem d'autoimposar una minva en l'optimalitat de l'experiència de viure. I ho hem de fer a causa d'un sentiment de vinculació i dependència col·lectiva. La feblesa dels discursos sobre els cossos és proverbial a Occident almenys des del mite de Narcís i de la ninfa Eco, que, recordem, és condemnada per Hera a causa del seu excés de xerrameca. Eco no calla ni sota l'aigua. A repetir tan sols els darrers fragments dels discursos dels altres.
Tot i aquesta condemna, Eco intenta, sense aconseguir-ho, enamorar Narcís, el jove més vell de Beòcia. Però Narcís, en veure's reflectit sobre la superfície de l'aigua d'una font, s'enamora del seu propi reflex fins al punt de deixar-se morir d'inanició i d'anhel insatisfet. La ninfa Eco, desesperada, es descorporalitza, convertint-se tan sols en una veu sense cos que repeteix el darrer fragment que diuen els altres. És una imatge preciosa de la filosofia. La filosofia és veu sense cos. La filosofia no té força corporal, però és la força del discurs, repetint els discursos dels altres, llegint Hegel, Aristòtil, la tradició, Simone de Beauvoir, etc. Intentant enamorar Narcís, que és la societat embadalida amb les tonteries, no? que li produeix la societat de consum. Una possible lectura del mite ens el presenta com el del càstig de l'accés discursiu sense cos aplicat a la ninfa Eco i el de l'accés corporal sense sensibilitat pel discurs aplicat a l'ególatra Narcís. No ha esdevingut pas la filosofia acadèmica com la ninfa Eco una repetició sense cos dels discursos de la tradició emesos en bona part com a xerrameca institucionalitzada? Pregunta retòrica, eh? No ha esdevingut pas la societat narcisista que renega dels seus intel·lectuals i dels seus científics una orgia autorreferencial de bricolatge identitari disposada a comprar qualsevol cosa, qualsevol emancipació de rebaixes, sempre que se la pugui construir ella mateixa a casa? En un moment en què tant els discursos sense cos com el sentiment de vinculació en un cos col·lectiu són summament febles, és lògic que aquesta nova normalitat estigui trobant unes dificultats molt considerables per constituir-se i ser acceptada. No podria ser d'una altra manera. Per això és fonamental, fonamentalment fruit de les nostres naturals febleses com a comunitats socials. No passa que s'hagi instal·lat un estat d'excepció perpètu ni deliris biopolítics de règims totalitaris mundials. Aquesta no sembla, en tot cas, l'explicació més simple del que és la nova normalitat, molt especial, això sí, que, vinculant-se a la tradició històrica de la convivència de l'espècie humana amb els virus des de fa segles, presenta les febleses resultants de l'excés de victòries. I ara torno a la meva definició inicial. Que ens fan més interdependents i que augmenta la nostra sensació de vulnerabilitat. La nostra sensació de vulnerabilitat, que no pas situació de vulnerabilitat. A mesura que el nostre control i poder tecnològic sobre la naturalesa es fa més sòlid i consistent. És en el moment en el qual la humanitat té més a perdre en el que, efectivament, més augmenta la sensació de risc de poder perdre-ho tot. Moltes gràcies. Fins aquí la meva intervenció i ara, Conrad o companys, vaig... Bé, doncs moltes gràcies. Jo coordinaré les qüestions que es puguin anar plantejant. Així que donem pas a les preguntes. Sí, ara hi ha una qüestió del de Xavier Escribano, que suposo que tu pots llegir, o si no te la llegeixo jo. Sí. No, jo, si ve pel xat, sí que la tinc accés jo, pel xat. D'acord, doncs aquí la tens. Això ha vingut per quedar-se. Quin paper té aquest tipus de discurs per a la definició de la nova normalitat? Bueno, evidentment, això ha vingut per quedar-se. Hi ha gent que diu que no ho sabem, o sigui, què és el que ha vingut per quedar-se en aquest cas? El rentar-se les mans sempre, portar mascaretes sempre. Hi ha gent que pensa que podrem tornar a no portar mascaretes. Jo crec que no. O sigui, que les mascaretes, home, amb un ús regular... De fet, altres països del món ja es portaven les mascaretes. A Xina ja es portaven mascaretes habitualment perquè tenen una tradició més àmplia de pandèmies d'aquest tipus. D'epidèmies d'aquest tipus. Ja s'ha d'anar a veure amb el temps si aquestes coses es quedaran o no es quedaran. O sigui, de fet, des que portem mascareta sembla que la grip ha pràcticament desaparegut. No? O sigui, hi ha coses que o sigui, no sabem mai del tot què estem fent quan estem incorporant alguns hàbits corporals a través de la intervenció. No? El virus ens ha interromput la vida. Nosaltres ens hem d'intervindre sobre la nostra vida per modificar-la.
i què hagi de ser per quedar-se s'haurà d'anar veient. Però la nova normalitat tal i com està definida és més coses de les que jo he dit, eh? És més coses. O sigui, en el plan de nova normalitat del govern d'Espanya, que jo me l'he llegit tot, és un rotllo impressionant, però hi ha quatre ítems. Jo he agafat només els ítems de l'acció individual, però després hi ha tot això que deia de la resposta sanitària i després els dos primers ítems que han fracassat molt, que és el tema de la rastreig i de la incorporació de tecnologia, de les vacunes, tot això, no? O sigui, tot això ha fracassat bastant, però l'acció individual que nosaltres havíem fet, que són les intervencions nostres o el nostre propi concepte de normalitat, eren les tres que m'he dedicat a descriure fenomenològicament. Gràcies a la Gemma i a la gent que em felicita per l'exposició. Jo crec que m'ha quedat molt desordenada, però bueno, és que no acabo d'estar molt familiaritzat amb aquests formats. Hi ha una qüestió de la Gemma, Joan. Com ja la pots llegir, la qüestió? Ah, sí. Que... aquesta pregunta que em fa és molt bona, clar. Com afrontar com a normal un augment de la incertesa? Clar, és que això té a veure una mica amb el concepte de... A veure, la situació de nova normalitat, amb el caràcter molt específic que jo he intentat descriure, té dues conseqüències. La primera és la fatiga pandèmica. És el que he comentat. Aumenta la fatiga pandèmica té una definició tècnica també a l'OMS, eh? És aquesta mena de desmotivació per l'activació. És molt similar a l'estrès, en el fons. El que passa és que és una matització del concepte d'estrès, no? El fet d'haver d'estar intervenint constantment per quelcom que no és una interrupció, sinó que és una intervenció des del discurs, és a dir, activament i racionalment, sobre els nostres hàbits immediats, és una minva en l'eix de l'optimalitat de la vida, de la sensació de viure. La sensació de viure és més pobra, eh? Perquè, o sigui, vivim pitjor a la nova normalitat, no? Això desemboca, per una banda, en la fatiga pandèmica. Però després, com molt bé el concepte d'incertesa, nosaltres som animals temporals i animals que fem projectes. És a dir, vivim constantment cap a la futurició, no? A l'expectativa. Doncs el fet que nosaltres no podem preveure és un factor a afegir. Jo no l'he tingut en compte perquè no és de les tres coses que no fèiem, que ara hem de fer corporalment i que abans no fèiem. Fixa't que la qüestió de la incertesa no és un hàbit corporal. És la consciència del temps. És a dir, és un ítem que afectaria la consciència del temps. I la consciència del temps també és alterada d'una manera que jo no he tractat en la meva exposició perquè m'he centrat més en lo corporal. Però el caràcter normal, o sigui, la pregunta és molt bona, per això li he de fer tant desplegament, no? El caràcter normal de l'expectativa, de que nosaltres som animals de projectes i, per tant, estem sempre constituint projecte, es veu cancel·lat. O sigui, això és quelcom a afegir a la pèrdua de la sensació de normalitat o d'optimalitat, no? Però no corporal, seria un factor més de consciència del temps. No sé si respost a la qüestió, però... A veure, s'estan acumulant preguntes, potser? No, hi ha una qüestió de José Fernández de Barrera, que és no sé si la veus. Em sembla molt important el que has dit de la distància física en comptes de la distància social. Sí. Perquè el que se'ns imposa, sobretot, és la física, però la social és una altra vessant molt diferent a la que no hem de renunciar malgrat la situació. Respecte a aquesta qüestió estic completament d'acord. No ha d'haver-hi distància social, en el sentit... Jo fins i tot, com és una distància de cossos, havia manejat l'expressió distància corporal, però tampoc és millor distància física, o sigui, perquè és una distància que es mesura, és mètrica, és 1,5 metres, 2 metres, segons el context, no? Per tant, és distància, la més adequada és distància física. Jo estic veient les vostres imatges dels vostres cossos ara, no? Per tant, tampoc utilitzaria distància corporal, en el fons. Però distància social és un desastre. És un desastre com a expressió. Sí, estic completament d'acord. No té per què em va la distància social. Una trucada de telèfon és una relació social. No és una relació física.
però és una relació social. És una relació corporal. Home, la veu és, és cos o no és cos? Això ja serien matitzacions molt així, no? Però distància física em sembla l'expressió més adequada, sí. Ens hem de donar més carinyo que mai, clar. Encara que no ens podem acostar, per suposat. Vale. No sé si hi ha més preguntes, Bernat, o... Sí, aquesta de Martí Teixidor ha vingut per quedar-se com no pot ser d'altra manera, ara més que mai. Sortir de la zona de confort. La pregunta és, retòriques que s'imponen per no dir res. S'imposen, entenc. Arribem a la nova parla de 1984, Orwell. Què pot fer la filosofia per aturar-ho? Comenta Martí Teixidor. Vale. Bueno, com ara parlàvem de la situació d'incertesa, jo no tinc tan clar què ha vingut per quedar-se i què no es quedarà, eh? Jo no tinc tan clar. Això no, la incertesa és la incertesa, no ho sabem. Tampoc sabem, però jo crec que sabrem, l'origen d'aquest virus. Hi ha moltes coses que no sabem d'aquest virus, eh? Jo una mica he intentat combatre l'excessivament fàcil apel·lació a Orwell, Huxley i les distopies. Perquè no crec que ens falta molta informació per poder fer afirmacions tan taxatives sobre això. Jo he explicat durant tota la meva exposició que a mi el concepte de nova normalitat no només no em sembla un oxímoron, sinó que em sembla un pleonasme. O sigui, em sembla tot el contrari. La normalitat sempre és nova, si te la penses bé. I fins i tot en l'estat d'excepció més bèstia hi ha normalitat. No hi ha els conceptes purs d'estat d'excepció pur i de normalitat. Què és una normalitat normal? Què seria quelcom així? Ara, que aquesta nova normalitat, com s'està utilitzant, que el concepte de nova normalitat, que em sembla a mi absolutament legítim i completament entenedor i que fins i tot ens ajuda a un guany d'intel·ligibilitat, pot ser utilitzat políticament, des de luego. Ja ho he dit, els periodistes diuen que estem en la realitat política de Venezuela i que el marxisme s'està imposant mundialment. O sigui, ja hi ha discursos d'aquest tipus. El que hem de fer és analitzar les experiències. Què pot fer la filosofia? La filosofia normalment pot fer molt poques coses, però les coses que pot fer les ha de fer bé. Durant tota la meva, sobretot al final de la meva exposició, he parlat de que els discursos són febles respecte als cossos. Doncs el que podem fer és millorar els discursos i posar els cossos quan calgui, clar. Posar els cossos quan calgui, quan no estem d'acord, i millorar els discursos i afinar els discursos. Poca cosa més podem fer en aquesta situació. Aquí hi ha un discurs enorme que s'acaba d'incorporar, no? Espera, jo vaig per ordre. Vale. El Dani García diu: corporal no seria solo el tocar y al mismo tiempo ser tocado, i per ello la voz no podria ser corporal, això en remetent al que has comentat abans. O sigui, després tenim a Guillem Freixas que diu: un ingredient de la nova normalitat és haver de tolerar més la incertesa i el no poder fer projectes o plans. D'això n'hem parlat abans, correcte? Sí, jo aquesta última, la resposta és que sí, evidentment. Sí. D'acord. Sí, ara aniré després a l'altra, que és més complicada. Vale. Doncs no, ves a l'altre, després Pau Pedregosa. Sí, un ingredient de la nova normalitat és tolerar la incertesa. I com som animals projectius, això afecta no corporalment a la fatiga pandèmica. La pregunta d'en Dani és molt complicada, no? Corporal no és només l'ordre tàctil. O sigui, no és només tocar, lo corporal. Per exemple, el sentit de la vista té factors propioceptius també, no? I el sentit de l'oïda serveix per localitzar-me a mi també en el temps. En tant que tots els camps de sensació tenen factors propioceptius, no? Jo no limitaria lo corporal a lo tàctil. Per tant, no estic d'acord amb que corporal no seria solo, o sea, no, corporal no seria solo el tocar. Y por ello la voz podría ser corporal, interpretada corporalmente también. Sí. Això s'hauria de... Soc conscient de que això ho hauria de desplegar molt més, eh?
Però vale. En tot cas, aquesta pregunta remetia a quina és el millor concepte per definir la distància. I la distància, jo crec que el millor adjectiu és física. És millor distància física que distància corporal. Perquè insisteixo que el cos és un concepte molt complicat fenomenològicament i jo no restringiria el cos només al camp tàctil, al qualia de lo tàctil. Vale. Vale. Tenim dues preguntes més, i amb això ja ho deixaríem, crec, Joan. Una del Pau Pedragosa. Es diu que la pandèmia ha accelerat els canvis, però d'altra banda hi ha l'experiència de lentitud o dilatació del temps. Què en penses? Fantàstica conferència. Molt bé, gràcies, Pau. Com es nota que són amics, eh? Que estic aquí entre amics, eh? Hem de distingir les coses. Home, evidentment, no és contradictori ser parón en la... Clar, és que els confinaments suposen el parón de projectes. O sigui, això està claríssim, no? Però és cert que nosaltres estàvem en un context brutal, brutal, del que s'han vingut a anomenar, en la meva conferència escrita sí que faig referència a això, acceleracionisme. I una tendència que engoleix el mateix pensament, no? O sigui, la tendència de l'acceleració dels canvis. No crec que hi hagi una contradicció, és a dir, dins de la pandèmia hi ha una dilatació del temps perquè els individus estan amb incertesa i per tant no poden planificar, etc, etc. Però hi ha una acceleració dels canvis que tenien a veure amb algunes tendències, sobretot en economia, en tecnologia, que ja venien donant-se, sobretot en tot el que té a veure amb, ho plantejaré ara en termes molt especulatius, la desaparició del cos i la transhumanitat. És a dir, la incorporació de pròtesis en els nostres cossos i tot l'aspecte antibiològic de tot el pensament de les intel·ligències artificials i de les màquines. No? Els aspectes gnòstics, m'atreviria a dir, no? Els aspectes gnòstics anticos, no? Això evidentment, s'ha accelerat. Era una tendència que ja estava, eh? Ja estava aquella, que sé, que cada vegada pues, si podem tenir relacions sexuals amb robots, per què no les hem de tenir? O sigui, la decrepitud de lo biològic, no? I aquesta mena de pensament anticos biològic. El cos no és bo. El cos no és bo, el cos és dolent. Tot això s'ha accelerat. S'ha accelerat tots aquests aspectes gnòstics que ja venien en certes tendències del solucionisme tecnològic s'han accelerat. Però les experiències dels cossos, o sigui, l'experiència vital que nosaltres en fem, evidentment, es queda alentida. No? No veig una contradicció entre les dues coses. I l'altra era molt llarga, no? No sé si llegir-la tota. Sí, endavant, llegeix, si et sembla, sí. Vale, la tensió entre actos interruptivos y actos interventivos, claro. Los interruptivos son pasivos y los interventivos son activos, ¿no? Los primeros meses de 2020 en los que algunas geografías optaron por la inmunidad emanada por sobre del confinamiento severo y obligatorio. Sí, de alguna forma siguiendo un pensamiento darwinista de que quienes sean más hábiles de tolerar el virus sobrevivirán y quienes no, no. A mi parecer el confinamiento es un acto interruptivo, pues limita la capacidad del ser humano para surfear en el devenir, pues al quedarse en casa fue un corte en la biografía de mucha gente. La ética del cuidado cayó en oposición. O todos dejamos de interactuar con el ecosistema, con el virus, o nos exponemos con el riesgo que supone o suponía. Es parte de la normalidad este afán por aferrarse a la vida como un tema colectivo, con una cola hacia el pasado, representando por la gente. Bueno, la pregunta es muy compleja y tiene muchas partes, ¿eh? No sé si la voy a... Si la voy a poder afrontar toda ella. A ver, sí que hay una diferencia que yo creo que es bastante clara entre interrupción y intervención. Y tiene que ver con lo que hemos dicho de la pasividad. Yo no puedo constiparme pasivamente. Perdón, al revés. O sea, solo puedo constiparme pasivamente, ¿no? Supongamos que decido salir desnudo y pasear sobre la nieve para constiparme. A lo mejor no me constipo. O sea, yo he decidido activamente salir desnudo sobre la nieve para coger un constipado. Pero constiparme no es algo que yo pueda hacer así y decidir que me constipo. No es activo, ¿no? Corresponde a la pasividad del cuerpo. Por tanto, constiparse siempre es pasivo.
yo no puedo decidir a través de un acto constiparme, ¿no? Algo parecido, decía Epicuro, pasa con el enamoramiento. Yo no puedo decidir activamente enamorarme. Pero bueno, esta comparación entre el enamoramiento y el constipado me va a generar muchos problemas. Por tanto, la voy a dejar de lado. Bé, després hi ha la Gemma, que confirma que ha entès el que has explicat abans de l'estabilitat i la situació actual. Després el José diu un debat i presentació molt interessant que diu que això posa de manifest que en temps de pandèmia podem estar propers socialment, que crec que això ho pots resoldre ràpid. I finalment, altre cop la Gemma, hem fet un contracte social en nom de la seguretat mundial. Suposa una millora humana? És normal rebel·lar-se com faria Antígona davant unes lleis no escrites pels déus? Bueno, tenim molt poc temps, o com va? Encara no havia acabat de respondre. Aquesta seria l'última. Pots acabar de respondre i això ja seria el final, ja, sí. Vale. El confinamiento es un acto interruptivo. Hay que distinguir los dos niveles, sigo respondiendo la de antes, ¿eh? Hay que distinguir el nivel colectivo y el nivel individual. O sea, yo solo puedo confinarme porque quiero, porque puedo saltarme el confinamiento individualmente. Hay gente que se lo salta, ¿eh? Activamente. Pero el confinamiento no entraría dentro de la categoría de actos interruptivos, corporalmente. No es una interrupción pasiva. Yo tengo que querer, a no ser que venga la policía. Si viene la policía y me mete en mi casa, sí, pero si no, yo puedo salir. Y decido quedarme. Eso es una intervención, no una interrupción. Pero bueno, la cuestión de las estrategias de la inmunidad colectiva tiene que ver con la decisión límite que había dicho antes, ¿no? Se ha dicho que somos peores como especie, no sé qué. Todo el coste brutal que ha tenido el hecho de que en el fondo las decisiones que estamos tomando sí que tienen que ver con que se ha... Lo que pasa es que se ha fracasado, pero se ha intentado. Como concepto, en un fracaso total, defender la vida de los más mayores, a mí eso me parece uno de los motivos de los que podríamos estar orgullosos colectivamente. Es decir, la solución fácil era decir, venga, se mueren los ancianos solo. No sé si me explico, ¿no? Y se han muerto, es porque lo hemos hecho muy mal y han seguido muriendo y la mitad de los muertos en la primera ola son en residencias y eso ha sido un desastre, ¿no? Pero precisamente porque lo hemos hecho mal, pero la intención no era esa, la intención no está siendo esa, y los primeros que se están vacunando están siendo los mayores, etcétera, etcétera. O sea, no todo ha sido un desastre como lección de humanidad en esta crisis. No puedo centrarme más en esa respuesta. Las otras que me has indicado, Bernat, ¿quiénes eran? Porque... Bàsicament, en quedaria una. Podem estar molt propers, malgrat les... Sí, clar, les TIC han fet un gran paper en aquest sentit. Exacte. Aquesta era una, que és ràpida, i després l'última, que és la que he llegit abans. Hem fet un contracte social en nom de la seguretat mundial. Suposa una millora humana? És normal rebel·lar-se com faria Antígona davant unes lleis no escrites pels déus? Hem fet un contracte social, aquí ens portaria que el contracte social és una metàfora, suposo que això ho sabem tots, no? Menys els militars i la gent que jura bandera i jura la Constitució, ningú de nosaltres signa cap contracte. O sigui, el contracte és una metàfora que té a veure molt amb inèrcies, no? Ara no entraria aquí a la construcció de l'estat natural, dels primers contractualistes, etcètera, no? Això són constructes intel·lectuals, no? Però és que contractes socials fem molts menys dels que ens semblen. Som cossos inercials, no? Que tenen a veure amb el concepte de normalitat. En nom de la seguretat mundial, bueno, com ja he dit, no tinc tan clar que la metàfora del contracte... Jo crec que la metàfora del contracte ha donat tot de si el que podia donar, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, no accepto ja la primera i si no accepto que... Si no soc contractualista, doncs difícilment podré acceptar en nom de què es fa el contracte. Suposa una millora humana? Bueno, evidentment, la tendència, com deia abans, de les corporalitzacions és a l'optimització. La percepció té una tendència immanent cap a l'optimització. Per tant, si no, no la seguiríem. Aquesta crisi ens fa trencar la tendència. És a dir, viure és pitjor ara que abans.
També vull dir una cosa, que em sembla interessant, i ara que cites Antígona. Els filòsofs portem 2.500 anys. 2.500 anys dient que s'ha de viure amb poca cosa, que s'ha de ser frugal, que el coneixement és més plaent que els diners, que el poder és una trampa, i no ens fot cas ningú. Estem a les universitats decadents. O sigui, no... Clar, ja... ara es parla de decreixement i de tendències econòmiques. Que s'ha de seguir una vida frugal i una vida més o menys de poques intensitats, els filòsofs... És el discurs de la saviesa de tota la vida. O sigui, no descobrirem res amb això, no? Per tant, els filòsofs mai ens han fet cas i segurament no ens continuaran fent cas. Si tot el món passés a viure amb tres cotxes i una casa amb jardí i no sé què, no? Seria inviable, ens carregaríem quatre planetes com aquests, no? Podem seguir la solució tecnològica, no? La solució tecnològica és, bueno, és igual perquè ens anirem a Mart. Quan, tres terres, bueno, tindrem la Terra, la Lluna, quan la colonitzem, i Mart, ja està. Trobarem, la tecnologia ens ho arreglarà tot. Això és el tema del solucionisme. I després hi ha la via frugal, que és la via filosòfica, de dir, bueno, hi ha altres coses, la felicitat està feta d'altres coses, potser no hem d'anar consumint tant, però la marxa de les civilitzacions, si em permeteu, no deixa en bona posició la via filosòfica. No la deixa en bona posició, perquè la tendència optimitzadora... Lo interessant seria saber si en l'optimització de les experiències corporals l'experiència del coneixement li està destinada a un paper millor del que ha fet en els últims 2.500 anys, perquè insisteixo que els llibres dels filòsofs savis i de les savieses antigues porten 2.500 anys dient viuen menys coses, posa el centre d'atenció de la felicitat no amb el poder i amb el consum i amb l'acumulació d'experiències i amb el bricolatge emancipatori del jo, sinó a descobrir qui ets, no, menys bricolatge i més reflexió. I és normal rebel·lar-se, com fa Antígona, davant d'unes lleis no escrites pels déus. Clar, les lleis no estan escrites pels déus, almenys aquestes de la nova normalitat. I diu si és normal. Si per normal entenem el primer concepte d'optimalització, doncs sí, clar. Sí, la gent no vol. Jo crec que la gent que segueix les lleis tampoc els agrada, no? Suposo. Ara em refereixo a les lleis restrictives, els discursos que ens diuen que ens hem... Imagino que no, els que la segueixen tampoc els agraden. No crec que a ningú li agradi. El problema és la feblesa del discurs de la ciència i dels polítics. No ens els creiem, o molta gent no se'ls creu. I és el fracàs de la Il·lustració. Nosaltres tenim científics que ens diuen que passen unes coses, com la ciència ha cohabitat de manera poc decorosa amb la política, doncs tot el que toca la política ho esquitxa i ara ja no confiem ni en les ciències. És la crisi d'autoritat que ve des de tot el segle XX. No? La gent agredeix els seus metges, els xavals castiguen els seus mestres. No? Doncs aquest caos és una crisi d'autoritat i de desconfiança que té a veure amb la feblesa dels discursos sobre els cossos. Però bueno, no puc dir res més, clar, sí, és normal rebel·lar-se, clar, sí.